illes de vida senzilla i tranquil·la, amenaçades en realitat per un perill constant. És la premissa de l'arribada de pirates a les costes de les illes. Durant segles, varen ser un punt estratègic i d'especial interès comercial per als corsaris genovesos, africans o turcs, i les nostres terres i boscos varen ser escenari de cruentes batalles. Unes peripècies que, des d'ara, podran reviure a través de la pantalla. És la sèrie Pirates a les Balears, que arriba avui a Esprime 3 Televisió. Aquí es descobreix la penjada i transcendència dels corsaris i pirates a les nostres illes. S'ha rodat a indrets com l'Almudaina, les Coves del Drac o el Castell de Capdepera. Pirates a les Balears és una producció d'IV3, Canal Història i Mapa Films. I el podreu mirar avui vespre, quan manquin 20 minuts per les 10, aquí, a IV3. Els habitants de les illes els anomenaven pirates. Un pirata és una persona que actua de manera arbitrària, sense seguir unes normes i en benefici propi. I pot actuar ja...